Benvinguda o benvingut a aquest apartat de Xarxamoc, on t'expliquem l'ús de diferents eines digitals. Soc Robert Escolano, tècnic lingüístic de la Universitat d'Alacant, i en aquest cas parlarem d'una plataforma que segur que coneixes, Twitter. Encara que moltes vegades s'inclou aquesta eina dins del concepte general de xarxes socials, la veritat és que Twitter ofereix unes possibilitats de difusió, rapidesa i connectivitat que la converteixen en una excepcional via de comunicació. De fet, en Xarxamoc així ho entenem, i una de les nostres principals eines de contacte i difusió és el nostre Twitter. Creada el 2006, el seu principal valor és deu a la rapidesa i immediatesa en què circulen els missatges. Com potser saps, Twitter només admet missatges de fins a 140 caràcters, de manera que no hi ha espai per a llargues explicacions i els missatges han de ser clars i directes. Per cert, aquest tipus de missatges, que en anglès rep el nom de tweet, en referència al so curt que emet un ocell, en català s'anomena piulada o tweet, T-U-I-T. Una piulada pot contindre només text, però també enllaços, imatges i fins i tot, des de fa relativament poc, xicotets vídeos. A diferència d'altres xarxes socials, en Twitter els missatges són normalment públics, encara que hi ha també la possibilitat d'enviar missatges directes de caràcter privat. Això permet que no calga que s'hagin admès mútuament entre usuaris per a poder llegir la informació de l'altra persona. Segurament per això Twitter és tan utilitzat entre els famosos. Poden ser seguits per milers i fins i tot milions de persones sense necessitat de fer-ho mútuament, i així és possible enviar fàcilment missatges que poden ser llegits per tots. Així, per exemple, podem llegir les piulades tant de Xarxamoc, la xarxa Vives o el rector de la UA. Això sí, amb l'objectiu d'aprofitar de la millor manera l'escàs espai que permet Twitter, s'ha anat generant una sèrie de convencions i abreviatures que és convenient conèixer. Així, per exemple, hi ha 3 elements d'escriptura fonamentals que s'empren en els 140 caràcters màxims que té una piulada. El primer d'aquests s'identifica amb una arroba, seguida del nom d'usuari en Twitter. Així, si volem dirigir un missatge a una persona o esmentar-la, simplement haurem d'afegir una arroba davant del seu nom d'usuari. Això fa que es genere automàticament un enllaç al perfil d'aquesta persona perquè els nostres lectors puguen consultar-lo. I alhora es genera una alerta en la pestanya de mencions d'aquest usuari en el seu compte de Twitter. Una altra convenció molt utilitzada en Twitter és situar un coixinet davant d'algun tema. És el que s'anomena hashtag i s'usa quan volem destacar una paraula dins del missatge i convertir-la en una categoria en Twitter. Col·locant el coixinet davant es genera automàticament un enllaç que uneix el missatge amb tot el flux de missatges que utilitzen aquesta mateixa paraula. En el cas que aquest hashtag siga molt difós i utilitzat per altres usuaris, pot convertir-se en un tema de gran interès, que rep el qualificatiu de trending topic i que el mateix Twitter s'encarrega d'indexar i destacar. D'altra banda, una de les millors maneres de donar valor a un missatge que considerem rellevant és citar-lo i republicar-lo. És el que es coneix com repiular o retuitar. Es fa situant les sigles RT davant del missatge i mantenint-ne la integritat i la font. Com dèiem abans, cada usuari pot llegir, llevat que es tracta d'un perfil privat, els missatges escrits per una altra persona, encara que, a més, podem seguir-los perquè ens apareguen directament en la nostra pàgina principal o timeline, al mateix temps que altres persones també ens poden seguir a nosaltres. Així, cada usuari pot tenir una llista de persones a les quals segueix, following,
seguint en català, o que el segueixen, followers, seguidors en català. Trobar un usuari que seguisca, per exemple, més de 1.000 comptes és relativament fàcil, encara que també és fàcil imaginar que no serà capaç de llegir la informació generada per la seva comunitat. Per això, escollir o crear una llista d'usuaris que volem llegir és fonamental per a estar ben informats. Un usuari que llig el que escriuen 1.000 persones pot rebre un missatge cada 5 segons, la qual cosa fa impossible mantenir un bon ritme de lectura i concentració. Per tant, t'animem a crear i administrar llistes, al mateix temps que cercar possibles usuaris d'interès entre les llistes d'altres usuaris que tinguen els mateixos interessos que el teu. Per a crear una llista, tria l'usuari que vols afegir, per exemple, llengua catalana, i en la icona Accions d'usuari, tria afegir o eliminar de les llistes. Pots afegir-lo a una de les llistes, si en tens alguna creada, òbviament, o crear una llista nova. Així recomanem 3 comptes imprescindibles de Twitter per a millorar el teu català, amb els quals et convidem a iniciar una nova llista. En bon valencià, t'ofereix cada dia una proposta de llengua per a utilitzar el valencià d'una manera més correcta i adequada. D'una altra banda, Català Correcte proporciona píndoles de català correcte en petits comprimits, un parell de piulades al dia sobre correcció lingüística. Per últim, és a dir, el portal lingüístic de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals et pot ajudar a resoldre dubtes lingüístics. Twitter és una aplicació molt fàcil d'usar. Per això t'animem a utilitzar el teu compte o a crear-ne un de nou i escriure algun missatge en el qual esmentes xarxamoc. @xarxamoc, recorda. De fet, al llarg del curs et plantejarem que facis piulades relacionades amb el contingut de xarxamoc. Ens veiem en la resta del curs. Salutacions!